Tenia tantes coses per dir-los, però no podia. Vaig demanar al policia si podia trucar-los directament al seu telèfon i ell em va respondre que això tenia un cost. Li vaig preguntar quin cost i em va dir: "Has publicat moltes notícies contra el nostre govern, així que has de compensar això. Has d'escoltar-nos." Li vaig dir simplement: "Adeu." Durant aquells mesos vam parlar potser unes 10 vegades entre gener i juliol, però al juliol del 2020 va esclatar un nou brot de coronavirus a la Xina, especialment a Xinjiang, a la meva ciutat natal, Korla. La gent va quedar confinada a casa i jo vaig perdre el contacte amb la meva família. El policia continuava enviant-me missatges dient-me: "No et preocupis, la teva família està bé, ningú no està malalt. No podem visitar-los per culpa del confinament, però tot va bé." Jo li deia, d'acord, però vaig continuar publicant informació a les xarxes, denunciant la situació i les mentides del govern. A finals del 2022 vaig rebre la notícia que la meva tieta havia mort durant el segon brot de coronavirus. Vaig compartir-ho a les xarxes i el policia ho va veure, com sempre. Ell seguia totes les meves publicacions, a Twitter i a tot arreu. Al febrer del 2023, quan la pandèmia a Xinjiang va acabar i la gent podia tornar a sortir, vaig rebre un altre missatge. En aquell moment, a Turquia hi havia hagut un terratrèmol molt greu i ell em va escriure dient que els meus pares estaven molt preocupats per mi. Li vaig respondre que ells sabien perfectament que jo vivia encara, lluny d'aquella zona, però ell insistia: "La teva mare ha plorat." Jo sabia que no era veritat, però vaig dir: "D'acord." Llavors em va proposar una nova videotrucada. Vaig veure els meus pares de nou. Després de parlar una mica, el meu pare es va enfadar. Durant tot aquell temps, jo no havia pogut mostrar-me amistosa, perquè sabia que darrere hi havia la policia. Fins i tot el mateix agent m'havia fet preguntes sobre la meva vida privada, intentant incomodar-me. No podia fingir amistat. El meu pare em va retreure: "Ets doctoranda, tens un nivell d'educació alt. Per què tractes la gent així?" Li vaig respondre: "Perquè no són els meus amics. No són persones normals a la meva vida." Ell va insistir: "Sabem tot el que has fet aquest temps, tot el que has publicat. Has de mantenir-te en silenci." Al principi estava molt enfadat, però després es va disculpar. "Potser he dit coses dures, però pensa també en nosaltres. Tot el que fas ens afecta directament. Hauries de callar." Després la meva mare va agafar el telèfon. Va repetir les mateixes paraules que el meu pare i després em va dir: "Quan era al camp de reeducació, mai no vaig perdre l'esperança. Sempre creia en un futur millor. Però quan vaig tornar a casa, vaig perdre la pau. Perquè tu ets fora de la Xina i ja ets adulta. No et podem controlar i per culpa de les teves paraules i accions sempre ens veiem afectats. Només volem tenir una vida normal. Per això hem decidit renunciar a tu. A partir d'ara, ja no ets la nostra filla, perquè no tenim cap altra opció." I va penjar el telèfon. Després d'aquella conversa, jo ja m'havia preparat mentalment per al pitjor, però sentir-ho de la seva boca va ser devastador. No tenim cap altra opció. Quan vius a la Xina, només tens dues opcions. O bé segueixes el Partit Comunista i mai no tens dret a oposar-t'hi, o bé et converteixes en un objectiu del govern xinès. Els meus pares tampoc no tenien escapatòria. Crec que en aquell moment van pensar que si em rebutjaven podrien tenir una vida feliç o almenys tranquil·la. Però jo mai no he cregut en aquesta mena de felicitat.